cap de setmana de calor intensa. Els termòmetres, de fet, podran superar els 32 graus durant el dia i les nits seran xafogoses. Tot i que a Barcelona la calor no serà tan forta com en d'altres punts del territori català, molts barcelonins ho aprofiten per passar el dia a la platja. Fatal, sobretot per dormir. A les nits, tot obert, tot xafogon, dors una hora, et despertes, vas a dutxar, tornes a pujar... És... Res, que no es dorm bé, no es dorm bé. La xafogó més que res, eh? Hola! Vinga, es passeix. Vinga, normalment aquestes temperatures començaven abans i ara, clar, estem gairebé a l'agost i ve el primer pic de calor. Bé, bueno, és que estem a Barcelona, el tocar del mar és el que ens toca. Cadascú fa passar la calor com pot. Me voy a bañar y luego me pasaré por la ducha, me refresco y me marcho. Pues he vingut aquí a la platja amb la meva iaia i el meu avi i ens hem banyat i jo i el meu avi ens hem anat molt fons i hem saltat i pensava que estava la lluna com la gravetat que saltava. Beure molta aigua, protegir-se del sol i dutxar-se sovint són alguns dels consells que dona Protecció Civil per aquests dies d'alerta. Gent gran, nadons i malalts crònics són, com sempre, els col·lectius més vulnerables davant el risc d'un cop de calor.